polèmica per la pujada d'impostos a l'Ajuntament d'Amposta. Junts afirma que un defecte de forma és el motiu real perquè el govern del republicà d'en Tomàs hagi deixat sense efecte aquest increment de tributs. Per tant, segons Manuel Ferrer, la rectificació no seria la pujada de l'aportació de l'Estat com anunciava l'alcalde. De seguida tota la informació. Abans anunciem més titulars d'avui, quan és dimecres 20 de desembre. El delegat del govern a l'Ebre assegura que les Terres de l'Ebre avancen més ràpid que la resta del país. Durant el balanç d'aquest any ha destacat projectes com l'ATM, l'estratègia Delta o el pla urbanístic per ampliar el Catalunya Sud. El que em fa goig és que les Terres de l'Ebre avancem, si em permets, a més velocitat que la resta del país perquè tenim massa mancances. L'abocador del Mas de Barberans ja utilitza el metà per generar energia amb biogàs. L'actuació ha suposat una inversió de 200.000 euros finançada amb fons Next Generation. I Creu Roja Tortosa necessita gairebé 700 joguines per la campanya d'enguany. La inflació agreuja la situació de famílies vulnerables que han de prioritzar en els productes de primera necessitat. Des de l'entitat destaca l'objectiu d'aquesta acció. Va molt més enllà de proporcionar a un infant o a un jove un regal material. No? El que realment busquem és poder proporcionar a les famílies que no poden aconseguir-ho, doncs, este moment tan especial i tan únic que és, doncs, el dia de Nadal o el dia de Reis, aixecar-se i poder viure aquest moment màgic amb els infants, d'obrir, doncs, regals. Benvingudes i benvinguts a una nova edició de l'informatiu. Junts per Amposta assegura que un defecte de forma en la publicació dels nous impostos és el que ha portat el govern d'Esquerra a deixar sense efecte la pujada de l'IBI, l'impost d'activitats econòmiques i l'impost de vehicles que havia aprovat. Segons el portaveu de Junts, Manuel Ferrer, així ho va reconèixer l'alcalde Adam Tomàs en l'última junta de portaveus. Per tant, la rectificació no seria, segons comunicava Tomàs aquest dilluns, per l'increment extraordinari de la participació en els tributs de l'Estat, sinó per l'efecte de les al·legacions presentades per Junts ara fa unes setmanes. En concret, el defecte de forma ha estat la no publicació de l'increment en un diari d'abast provincial en els terminis previstos, segons estableix la normativa. Segons Ferrer, arran d'una al·legació de Junts que així ho denunciava, el govern d'en Tomàs no ha tingut un altre remei que fer marxar enrere, ja que no tenia temps material de reiniciar els tràmits perquè la pujada d'impostos fos efectiva a principi de gener. L'increment de l'aportació de l'Estat ha despertat reaccions també en altres ajuntaments. A Tortosa, Junts ha demanat a l'equip de govern aturar la pujada d'impostos, com han fet ajuntaments com el d'Amposta. Junts per Tortosa ha demanat a l'equip de govern que deixi sense efecte la pujada de taxes i impostos per al 2024 després que el govern espanyol hagi anunciat que els ajuntaments tindran una aportació extraordinària dels tributs de l'Estat. Segons Roger, això suposarà per a la ciutat un increment de 2 milions d'euros. Demanem al govern tripartit de l'Ajuntament de Tortosa, encapçalat pel senyor Jordà, que deixi sense efecte l'acord de pujada d'impostos de Tortosa, la pujada més gran que ha viscut a la història de Tortosa, desorbitada, desmesurada i innecessària, com sempre havíem dit, i això ho diem avui amb més força que mai pel fet de que l'Estat ha anunciat que s'incrementa un 22,6% l'aportació que fa als municipis. Igual que han fet altres ajuntaments, ho ha fet recentment Amposta, s'està demanant també que ho faci a Tarragona. El que han de fer és parar, no afectar les famílies, no pujar els impostos. El grup a l'oposició ha insistit que la pujada d'impostos és innecessària i que el que cal és una gestió eficient dels recursos municipals. Les Terres de l'Ebre avancen més ràpid que la resta del país. Així ho ha afirmat el delegat del govern, Albert Salvador, durant una entrevista a Canal 21 Ebre. Salvador ha posat sobre la taula actuacions i projectes estratègics com la creació de l'ATM, l'estratègia Delta o el pla director urbanístic per ampliar el Catalunya Sud. El delegat del govern a l'Ebre, Albert Salvador, ha fet una valoració positiva de l'acció de govern desenvolupada durant l'any al territori. El delegat ha destacat que s'han posat sobre la taula actuacions històriques i projectes estratègics com la creació de l'Autoritat Territorial de Mobilitat, l'impuls per transformar la C12 en un eix 2+1 o l'estratègia Delta. Segons Salvador, les Terres de l'Ebre avancen més ràpid que la resta de Catalunya. A mi el que em fa goig és que les Terres de l'Ebre avancem, si em permets, a més velocitat que la resta del país perquè tenim massa mancances.
És evident que l'estratègia Delta a mi personalment me fa molt de goig, perquè portàvem massa anys en què no s'havia afrontat en determinació el problema del Delta, on sabem que ens caldran encara uns quants anys, 5, 6, 7 anys més, per tindre-ho resolt si tot va bé. Salvador també ha avançat que durant el 2024 es preveu poder aprovar de forma definitiva el Pla Director Urbanístic d'Activitat Econòmica del Polígon Catalunya Sud per ordenar 675 hectàrees als termes municipals de Tortosa i l'Aldea. El delegat ha apuntat que el repte no només és fer realitat el ramal ferroviari que reclama Kronospan, sinó que aquest nou sòl industrial sigui intermodal. En 18 mesos un pla director urbanístic de 675 hectàrees, una de les actuacions industrials a nivell de Catalunya més importants, i el repte nostre està no només en que arribi el tren a Kronospan, sinó en que el sòl industrial del Catalunya Sud sigui sòl industrial intermodal connectat ferroviàriament als principals ports del país, i d'aquesta manera no només tindrem moltes hectàrees de sòl industrial, sinó que aquestes hectàrees seran competitives per a captar activitat econòmica. Quan el nou model de pediatria per equips territorials anunciat per la Conselleria de Salut i l'afectació que pot tenir en comarques més despoblades com la Terra Alta o la Ribera d'Ebre, Salvador ha remarcat que falten pediatres i que el govern treballa per oferir el millor servei amb els recursos que disposa. Tots els pediatres que puguem contractar, els contractem, però no hi ha pediatres. Per tant, a partir d'aquí, els podem dibuixar o podem intentar definir un model en el qual puguem minimitzar el màxim possible l'efecte d'aquesta falta de pediatres que tenim estructural. Per tant, la nostra responsabilitat és, en els recursos que tenim, en els pediatres que hi ha, intentar oferir el millor servei i el més proper a la gent. En l'àmbit de la salut, Salvador també ha destacat l'inici de les obres d'ampliació de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta amb una inversió de 40 milions d'euros. Encara en plana política, el Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre ha aprovat un pressupost de 7,7 milions d'euros per al 2024. El president Francesc Barberó ha celebrat poder incrementar el pressupost un 3,4% i mantenir els serveis a la ciutadania. El ple del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre ha aprovat un pressupost de 7,7 milions d'euros per a l'any 2024, un 3,4% superior respecte a l'exercici actual. El president, Francesc Barberó, ha celebrat poder incrementar el pressupost en un context de dificultats per part de les administracions locals per poder mantenir els serveis a la ciutadania. Bé, estem molt satisfets de poder encarar el primer pressupost íntegrament ja d'aquest nou mandat, amb un increment de més del 3%, en un moment en què les administracions locals estem totes patint per quadrar números, per poder mantenir les prestacions de serveis i d'activitats, que el Consell Comarcal doncs, mantingui aquesta velocitat de creuer que els pressupostos d'avui confirmen, és una molt bona notícia pel Consell i pel conjunt de la ciutadania i municipis als que prestem serveis. Gairebé la meitat del pressupost, 3,7 milions d'euros, es destinaran als serveis a les persones. Barberó també ha assenyalat la bona gestió del Consorci de Residus de la Ribera d'Ebre, Terra Alta i Priorat, que permet l'estabilitat i contenció de preus per al proper exercici. Que, doncs, a diferència de la gran majoria de consorcis de residus del nostre entorn i del conjunt del país, que estan veient increments substancius i quantiosos dels seus costos, doncs ho ha exposat també de passada, però molt ben exposat el vicepresident d'Hisenda, una estabilitat i una contenció de preus que ens reafirma doncs, en la bona feina de gestió i de contenció que s'està fent també a partir d'uns molt bons números de reciclatge des del Consorci. El pressupost va ser aprovat amb el suport dels dos grups al govern riberenc, Esquerra i PSC, l'abstenció de Pertú i el vot en contra de Junts. El seu portaveu i alcalde de Móra d'Ebre, Rubén Viernes, ha afirmat que aquests són uns comptes que van en contra del seu municipi, en els quals tampoc se'ls ha deixat participar. Primera, no han participat ni ens han donat l'oportunitat de participar en aquests pressupostos, un, i dos, doncs, que veiem que van en contra de Junts i de Móra d'Ebre. I per tant, doncs, aquest ha sigut el nostre vot clar contra uns pressupostos continuistes amb un increment important de sous i salaris, d'indemnitzacions importants, i després doncs una miqueta aquesta desclarificació
desclarificació en el sentit de han vist moltes partides que s'han mantingut en pobles que potser estan esquerres socialistes, doncs, i quina casualitat que en pobles que hi ha Junts, doncs, en aquest cas, i jo com a alcalde de Móra d'Ebre, doncs per això ho he volgut dir, doncs perquè hem perdut una part, la part de la biblioteca comarcal, l'aportació que feia el Consell Comarcal. Per al 2024, Barberó ha destacat l'impuls d'activitats de promoció industrial i turística de la comarca. L'abocador del Mas de Barberans ja genera energia amb biogàs fet de metà per a la planta de lixiviats. És un dels dos equipaments que recentment ha posat en marxa el Copate en aquest dipòsit controlat de residus. L'altre és una trituradora de voluminosos per allargar la capacitat de la fase 3 de l'abocador. El dipòsit controlat de residus del Mas de Barberans ha posat en marxa una petita planta que converteix el metà en biogàs, amb el qual s'abasteix d'energia gairebé el 80% de la planta de lixiviats. L'actuació ha suposat una inversió de 200.000 euros finançada amb fons Next Generation. El president del Copate, Ivan García, ha destacat que la planta permet reduir l'emissió de gasos a l'atmosfera i reaprofitar el biogàs al mateix abocador. Hasta que no teníem esta planta, este gas es cremava. En això ja vam reduir un 40% tot el que es tirava a l'atmosfera en contaminació, i ara en la planta, en la turbina del tractament del gas, pràcticament és nul el que s'envia a l'atmosfera. D'esta manera no contaminem i reaprofitem energèticament un gas que produeix per naturalesa el mateix abocador. També s'ha incorporat una trinxadora per reduir les entrades de residus voluminosos i restes vegetals amb l'objectiu d'allargar la capacitat de la fase 3 de l'abocador, que està a punt d'omplir-se. El que es pretén és que tot el que anem portant a l'abocador ocupi menys espai i d'aquesta manera guanyar més temps en la fase 3, que tots sabeu que s'està a punt d'arribar al 100% de la capacitat, guanyar més temps perquè tot el que anem deixant a l'abocador ocupa menys espai. La màquina s'ha finançat amb 700.000 euros d'ajut de l'Agència de Residus de Catalunya. El Copate treballa per adquirir més terrenys i obrir una quarta fase al dipòsit controlat de residus del Mas de Barberans. A pocs dies per Nadal, Creu Roja Tortosa fa una crida a cobrir la demanda de la campanya de joguines. La pujada de preu generalitzada d'aquest 2023 ha provocat que més infants necessiten d'aquesta acció i recorden que les joguines han de ser no bèl·liques, no sexistes i educatives. Creu Roja Tortosa necessita gairebé 700 joguines per la campanya de Nadal d'enguany. El projecte vol garantir el dret al joc, ja que moltes famílies vulnerables han de prioritzar els productes de primera necessitat abans que els regals per als infants. Joana Balbina Garriga, responsable de la campanya, remarca que la iniciativa va més enllà del valor econòmic que pot tenir una joguina. Bé, des de Creu Roja ens agrada veure l'objectiu com un regal que realment no va embolicat. A què em refereixo amb això? Doncs que va molt més enllà de proporcionar a un infant o a un jove un regal material, no? El que realment busquem és poder proporcionar a les famílies que no poden aconseguir-ho, doncs, aquest moment tan especial i tan únic que és, doncs, el dia de Nadal o el dia de Reis, aixecar-se i poder viure aquest moment màgic amb els infants, d'obrir, doncs, regals, no? Realment l'objectiu és aquest, més que un bé material. Creu Roja calcula que només a Tortosa més de 127 famílies no podran tenir joguines este Nadal, una situació que s'ha agreujat per la inflació. Evidentment és major, ja que aquest any 2023 hem sofert una inflació molt preocupant. Llavors, què passa? Que cada vegada són més les famílies que ho necessiten i menys les famílies que participen, clar, en el moment de donar les joguines. Per tant, doncs, evidentment és major. Especialment calen joguets per als xiquets i xiquetes de 10 a 14 anys i de 0 a 3 anys. En el primer cas, recomanen donar material esportiu, joguets d'estratègia o jocs de taula. Per als més petits, joguines que promoguen l'experimentació, com de construcció per pintar o amb so i moviment. Recorden que han de ser no bèl·liques, no sexistes i educatives per afavorir actituds de respecte i cooperació. A Tortosa, alguns dels punts de recollida són Gascó Joguines, Albetínia, la URB, el Conservatori o la mateixa Creu Roja.
23 empreses han rebut el distintiu d'empresa col·laboradora amb el procés comunitari de Tortosa per la seva implicació amb els programes, projectes i accions impulsades en el marc d'aquest procés. Es tracta d'un distintiu simbòlic que mostra el compromís social del teixit empresarial i que promou l'ús de la responsabilitat social corporativa, en concret amb accions com la inserció sociolaboral, el voluntariat entre treballadors o les aportacions econòmiques. Les empreses podran fer servir el distintiu d'empresa col·laboradora amb el procés comunitari durant tot el 2024 i podran tornar-hi a optar l'any següent. Són empreses que estan apostant per la implicació o la inserció sociolaboral dels seus treballadors i treballadores en consonància en membres, no?, que estan treballant al voltant de la xarxa comunitària. Per una altra banda, un altre dels valors és el fet de que aquestes empreses estan apostant pel voluntariat entre els seus treballadors i treballadores, i per tant això també és una forma saludable d'aquestes empreses de treball intern, però que a la vegada també els seus treballadors i treballadores estan implicats en la nostra societat. I finalment també aquestes empreses que avui seran reconegudes i distingides, el que fan també són diferents aportacions econòmiques, en espècie o en serveis, a el que és la xarxa comunitària i per tant també, no, d'aquesta manera estan participant. I en plana cultural, Alcanar ja escalfa motors per les quinquenals. Aquest dimecres ha presentat el cartell de la festa, que destaca pels seus colors vius i posa de relleu les catifes, un dels elements més importants del certamen. Alcanar ha presentat el cartell de les festes quinquenals, que seran de l'1 al 15 d'octubre. Es tracta d'una obra de l'autor local conegut com Derry i que té per nom Serradura i Pigment. La il·lustració escollida entre 10 propostes presentades mostra un carrer del nucli antic del poble engalanat amb catifes de colors molt vius i un dels elements més importants de la festa. És un cartell ple de color, fent honor a l'art d'engalanar els carrers i els carrers de les quinquenals. L'autor o autora ens explica que la idea per a fer el cartell de les quinquenals 2024 partia de presentar el canà com una catifa de serrín i pigment. Per fer la representació gràfica del cartell, no han buscat un carrer en concret del poble, sinó un carrer que pogués ser reconeixible sense saber quin. Un carrer que la gent veigués el cartell i se l'apropiés, la gent del poble sabés que és del poble, però li fes trencar una mica el cap. Amb l'anunci del cartell, Alcanar inicia el compte enrere per les quinquenals, la festivitat més important de la població, que aquest 2024 complirà el seu 80è aniversari. Les quinquenals és la festivitat més emotiva i del nostre municipi i és la que cada 5 anys fa moure a milers de veïns i veïnes en una única finalitat: engalanar els nostres carrers, vestir-los de mil i un colors, de treballar flors artesanalment, l'oloreta a serrín que queda als carrers durant dies. Un dels actes més simbòlics d'aquesta festa, que se celebra cada 5 anys, els acabats amb 4 i amb 9, la població baixa en romeria la Verge del Remei des de la seva ermita al poble i durant 9 dies la imatge es passeja pel poble en processó. Es tracta d'un dels moments més esperats pels veïns i veïnes, que aquest 2024 es tornaran a reunir per fer lluir el canà amb la seva màxima esplendor. Després de l'èxit de la primera edició, l'Associació Cultural La Companyia ha presentat ja el segon any del Festival Tòtem Tortosa Teatre Musical. Arribarà la primera setmana de febrer amb 5 propostes, entre les que destaca la reconeguda obra Tres Desitjos. Oh! Ostres, perdona'm. Joder, que guapo. Com? És el tràiler de l'espectacle Tres Desitjos, guardonat als Premis Teatremusical.cat com a millor musical de petit format i millor partitura. L'obra serà el plat fort del Festival Tòtem de La Companyia i arribarà a Tortosa el 2 de febrer, un musical on l'oblit recordarà a l'espectador el que és realment important. És un musical que endinsa l'espectador en el dia a dia d'una jove parella que viuen a Barcelona i que a tots se li trasbalsa, no?, en aquesta parella quan se li diagnostica a ell, tot i la seva joventut, la malaltia de l'Alzheimer. És un musical on l'oblit, no?, ajuda l'espectador a recordar també que és allò que és realment important, no?,
és un d'aquells espectacles que ha arribat, segons la crítica i tot, no?, a molta gent de Barcelona, i que ara el nostre objectiu és també portar-lo aquí a les Terres de l'Ebre. Tòtem tindrà lloc del 31 de gener al 4 de febrer i presenta una proposta variada adreçada tant a públic adult com familiar. A banda de Tres Desitjos, el Festival de Teatre Musical oferirà quatre obres de companyies i artistes de la ciutat. Es tracta del Petit Príncep i de Full Monty de la companyia, els Club de Gala 2.0 a càrrec dels Club i l'espectacle del cor al musical del cor de cambra Tiricam. Tòtem pretén ser la plataforma d'això, d'aquests espectacles, de companyies que de vegades tenen complicació en fet de sortir de gira i de promocionar els seus espectacles més enllà de Barcelona, i que paral·lelament no ens arriben aquí baix, i a vegades ens limitem només a poder veure aquelles produccions que anem a veure en els grans teatres. Amb aquesta carta de presentació arriba la segona edició del Tòtem, després de reunir més de 2.400 espectadors al Teatre Auditori Felip Pedrell de Tortosa en la seva estrena. Les entrades es poden adquirir al web de la companyia. Ara, temps per l'actualitat esportiva. L'Handbol Amposta arriba al final d'any amb els deures molt ben fets, realitzant una gran temporada i liderant la Lliga Catalana. Les xifres ho demostren, 12 partits guanyats i només 2 de perduts. L'Handbol Amposta ha arribat al parèntesi de la competició per les festes nadalenques, liderant la Lliga Catalana amb 24 punts i un excel·lent balanç de 12 partits guanyats i només 2 de perduts. Tot i la derrota patida el passat cap de setmana contra el Cardedeu, segon classificat, Joan Curto, tècnic del conjunt ampostí, diu que l'equip està bé d'ànims. Els ànims de les jugadores estan bé, els ànims del club estan bé, seguim líders, seguim en el mateix objectiu que teníem, que és pujar a plata o almenys fases d'ascens, i bueno, jo crec que la dinàmica de l'equip és bona, no? Tot i tenir una derrota ara, això no embruta el camí que estem fent, seguim creient en el que estem fent i anem tots a una, vale? Jo crec que si a principi de temporada m'hagués sentit que portaríem 24 punts de 28 possibles ara abans de vacances, ho hagués firmat, no hagués tancat. Joan també explica que aquestes festes aprofitaran per cuidar l'apartat físic. Tenim un parón per preparar-nos bé físicament i seguir el camí que portem, i la segona volta sabem que no serà fàcil fer aquests números, però evidentment si féssim els números que portem a estar a la segona volta quedem primer o segon segur. Vale, llavors el nostre objectiu és este, continuar amb el camí que hi ha, continuar disfrutant de l'handbol, i que l'afició continuï disfrutant amb nosaltres, que està complint molt bé aquí en posta i fora de casa inclús, ens estan acompanyant molt, i bueno, desitgem que l'any que ve, després de les parades de festes, continuem tot igual. Després de Nadal, l'Handbol Amposta jugarà contra la Roca. I este divendres, l'Hospitalet de l'Infant acollirà el quart i últim torneig de la Lliga Nacional de Força, en el que participarà l'Strongman del trevenc Joan Ferrer. Ferrer va ser campió el 2022 i vol revalidar el títol, però bé que ara mateix és segon a la classificació general a 10 punts del líder Gianluca Ardenghi, el qual va ser campió del torneig preliminar 2023. Prendran part en la cita 8 atletes que hauran de superar 5 proves. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Temps ara per la previsió meteorològica, en un dia en què les temperatures han sigut una mica més suaus. Albert, què tal? Hola, què tal, Sílvia? Efectivament, avui un dia on les temperatures s'han moderat després d'aquest ambient més fred que hem tingut a principis de setmana. Comencem en esta fotografia nocturna d'Ofèlia Coleva des de l'Ametlla de Mar. Ahir a la nit encara es deixa de veure la lluna, les estrelles, i este matí aquí tenim amb la foto de Maria Ruiz des de l'Ampolla com els núvols ja eren prou més abundants, uns núvols que també s'han deixat veure a l'entorn del massís dels Ports. Ho veurem a continuació en la fotografia de Joel Dura, i de fet este migdia ens ha travessat aquesta línia frontal que ens ha deixat quatre gotes mal comptades, pràcticament imperceptible,
i en definitiva, fora d'això, el que tindrem serà a partir d'ara vent, el vent que entrarà i que després comentarem. Temperatures avui, mínimes d'un grau sota zero, un grau i mig sota zero a Vinebre, 5 a Horta de Sant Joan, 9 a Sant Jaume d'Enveja o 12 de l'Obert, però unes màximes avui que han arribat fins als 8 graus i mig a l'illa de Buda, a Sant Jaume d'Enveja, i que a l'interior s'han quedat entre els, al voltant dels 12, 13, 14 graus. Per demà, o a partir d'aquesta tarda, el que tindrem seran avisos durant les pròximes 24, gairebé 48 hores, especialment a les zones de muntanya, del prelitoral, litoral i també fenòmens costers a la línia de mar, i és que tindrem mestralada en ratxes màximes de fins a 90 km per hora i també fenòmens costers en vent de mestral de força 7. Així les coses, la previsió per demà, el que tindrem serà en general ambient assolellat, especialment a la costa, a l'interior encara podrien haver núvols, núvols salts al centre de les Terres de l'Ebre, i estos vents que bufarien forts i en maror a la nostra mar. Temperatures que per demà aniran a l'alça. Se situaran en uns valors que estaran les mínimes entre els 4 i els 11 a 10-11 graus a la costa. Per tant, a la costa sí que la temperatura pujarà bastant, a l'interior quedarà una miqueta més estrenada. Les màximes prou homologables al conjunt de les Terres de l'Ebre estaran entre 15 i 18 graus. L'abans de previsió per als pròxims dies, el que esperem és un divendres i un dissabte en núvols, en presència de vent, i les temperatures que seran més altes del normal. Mentre que per a la nit de Nadal les temperatures ja començarien a baixar i tindrem, Sílvia, un dia de Nadal que serà fred. Per tant, ara una petita treva en este fred, però sí que torna el vent. No teníem la setmana passada, esta encara no havia arribat. Gràcies, Albert. Fins demà. Fins demà. Nosaltres avui acabem amb un petit fragment del curtmetratge rodat al Canà per promocionar la novel·la L'amagatall d'Evan, de l'ebrenc Lluís Ortega, autor també de l'audiovisual rodat a la mateixa població. Té per nom El Regal i ens recorda alguns dels valors del Nadal. Amb això acabem, tornem demà. Gràcies per la seva atenció. Us desitgem un bon Nadal i intentem traure un somriure a tot aquell a qui li envaïsqui la tristesa. Ajudem entre tots a fer un món millor. Feliç any nou 2024. Bon Nadal!